Recordava allò que deia Montaigne sobre l'educació? Deia, ensenyar un infant no és omplir un tassó, és encendre un foc. Jo d'aquesta casta d'incendis pedagògics, on xerrarem cada setmana engrescats. Volem compartir amb vosaltres una estona de reflexió setmanal sobre l'educació, el paper que té a la nostra societat i els reptes que se li plantegen. I hem trascat per totes les illes per mostrar-vos les iniciatives pedagògiques, les pràctiques educatives més interessants. Avui a Engrescats coneixerem en Jesús Ballesteros, un mestre que utilitza tècniques sorprenents per explicar l'antic Egipte. Una de les parts importants per ells era muntar una exposició a partir de l'antic Egipte. I a partir d'aquí doncs, hem anat momificant pollastres... El vàrem convertir en una mòmia. Parlarem sobre la importància que els joves trobin la seva vocació. Com un mercat on venim a triar allò que hem de mestrer, allò que volem, la vida també desplega davant nosaltres tot un seguit de possibilitats. La vocació és un procés de recerca. No és que jo tingui clar que vull fer això i s'ha acabat. És un procés continuat. I a mi el que realment m'apassiona és creure en les potencialitats de les persones, perquè veig que finalment ells van trobant allò que cerquen. Ens endinsarem en un centre de formació professional per conèixer el seu sistema d'aprenentatge. La dinàmica d'aquesta pràctica és aprendre a cooperar en grup, perquè en els tallers els individualismes comencen a passar a la història. Comprovarem com el coneixement de la natura i dels aliments es poden treballar de manera divertida i intergeneracional. Aquesta activitat ens serveix per saber cuinar, saber quins aliments són bons, quins són dolents... Quins... Vamos ayudando cada mamá en una mesa. Es muy bonito que estemos todos aquí juntos. Visitarem una cooperativa amb uns integrants ben joves i motivats. Tenim els productes que fabricam. Uns són olis de romaní, de canyella... Per fer créixer els cabells en coll, en teniu. Assistirem a una prova de coneixement que aprofita les noves tecnologies a l'aula. Una estrella de mà, a quin regne pertany? Aquesta és molt senzilla. Estem fent el que tradicionalment s'entendria com un examen. Un concurs a un fiat, l'encanten. És un joc, no és un control, diguéssim. Comprovarem com un club d'esplai és capaç de mobilitzar i cohesionar tot un barri. S'aprèn a compartir, a fer amistat... Això aporta moltíssimes coses. I és una passió que tenim per el club d'esplai. Parlarem amb en Joan Pons sobre la seva passió per l'òpera. És necessària sempre posar-hi entre Scott i Breton, no? I la passió no pot faltar. I gaudiran de l'espectacle lumínic del 8 a la Seu. Massa sovint separam el que seria el món de l'art i el món de la ciència. La Seu realment és un compendi de coneixements. Llavors moltes escoles aprofiten aquest dia per venir a la Seu i fer una visita des de molt de caires. Comença Engrescats. I Catalina Sales, que ens acompanyarà cada setmana. Catalina, mestra, pedagoga i m'imagino que engrescada amb l'educació. Engrescada, engrescada, fent feina cada dia. Som a la Fundació Pilar i Joan Miró, un lloc que demostra que la passió és indispensable per l'art i per la vida. Per l'educació, aquesta passió se pot fingir, se pot aprendre, s'ha de tenir, se pot entrenar i si no se té s'ha de deixar córrer, com va això? Entusiasme i passió són imprescindibles per entrar dins el món educatiu. És imprescindible una bona formació, també, però tenir-ne ganes. Allò que en diuen vocació és indispensable, perquè tots recordam mestres que han tingut, però sobretot recordam aquells que ens varen transmetre, que hi posaven aquelles ganes, aquella il·lusió, i te contagiaven un poc la seva manera de fer. Per tant, és això, és aprendre lligant actitud i valors a un bon coneixement. O sigui, aquests professors que feien que el sacrifici i l'esforç que havien de posar, no el recordam. Hi ha allò que deia Aristòtil, que deia, sí, les arrels de l'educació són amargues, els fruits són ben dolços. Aquestes arrels no poden ser altres que aquest esforç i aquest sacrifici que s'ha de posar. Que són necessaris, o sigui, que t'agradi anar a escola i que a escola juguis i aprenguis jugant, no vol dir que no requereixi un esforç. A vegades diuen, no, és que només juguen. No, només juguen, no. Juguen, aprenen i aprenen a esforçar-se per adquirir millors aprenentatges. I en el mateix cas, professor, li pot agradar anar a classe, ensenyar,
Però hi ha de posar... Però hi ha de posar ganes, hi ha de fer una bona preparació de classes per transmetre en els infants allò que volen que aprengui. Som al Col·legi Solivera dels Puig d'en Valls i venim a conèixer en Jesús Ballesteros. Un mestre que ha engrescat els seus alumnes de primer de primària per muntar una exposició sobre l'antic Egipte en tècniques sorprenents. Ara agafarem tot el material que hem fet per l'exposició, les piràmides, els mulets, els cartells... Hem d'anar superalerta amb el fang i anirem a col·locar-les al seu lloc, d'acord? Cadascú agafa una part del material i el duim allà. S'agafa la piràmide, l'ajudes... Ells són una classe de primer, tenen 6 anys. Llavors serà molt important, a partir del nom, trobar una identitat. El nom, com que eren les mòmies roqueres, a partir d'aquí hem anat construint aquesta identitat a partir de l'antic Egipte. Llavors, una de les parts importants per ells era muntar una exposició. I a partir d'aquí doncs, hem anat momificant pollastres, hem anat fent l'origen de la numeració, d'on apareixen els nostres números, des de l'Homo habilis, com ho feia, passant per Sumèria fins a arribar a l'Egipte. Hem treballat amb el sistema mètric, amb les regles per construir els sarcòfags a mesura per a aquestes pollastres. És a dir, volem mostrar ara tot allò que hem anat recollint durant aquests mesos. Els podeu explicar què són aquestes peces d'argila? Comencem amb Inés, vale? Intentaré que parleu tots. Inés, te'n recordes què és això? És el de Xangu. Que està relacionat amb el número 1, veritat? Sí. I qui havia buscat aquest número 1 fent el pal? Us en recordeu? Els prehistòrics, creo. Els prehistòrics. Quin de tots? Quin homo? Homo sapiens, abans dels sapiens. L'Homo habilis. L'Homo habilis al principi amb l'os que anava fent. Marquetes. Anava fent marquetes. Perquè és l'1 i ratlles. Era el número 1. Com no sabíem comptar que un, dos, tres, havien palitos. La manera principal amb la que l'hem treballat ha estat amb assemblees. Cada matí fèiem una assemblea de feina, d'organització de la feina, ens repartíem les tasques, o bé discutíem sobre notícies que arribaven, perquè el tema d'Egipte donava molt per anar-te'n a temes una mica parapsicològics, no? Llavors, veure com discutien si veritablement existien els extraterrestres o no, qui eren els egipcis, doncs això ajudava molt a tenir un pensament crític, però també a defensar els teus arguments, a trobar arguments o contraarguments al que està dient l'altre. Podeu explicar-los amb ells com hem fet la momificació dels pollastres? Sí. Recordeu de com mantenim el to de paraula, sí? És molt important que no ens entrepitgem els uns als altres, vale? I doncs, li explicau. Com hem fet els pollastres? Què vam fer primer? Abans de picar la sal, vam fer alguna cosa més. Te'n recordes, Marc? Així vam comptar tots els òrgans. Tots els òrgans que hi havia dins, les restes de... I també els vam netejar amb alcohol per eliminar les bactèries. Sí, i després la vàrem ficar dins d'una barreja de què? De sal i bicarbonat. La barreja de sal i de bicarbonat. I quants dies ha estat això? No, 50. 50 dies han estat tancades dins de natró, veritat? Podeu agafar-la si voleu? Bueno, un poll que el vàrem convertir en una mòmia. Momificant és una cosa que se puede decir... Se puede divertirse mucho. Algú li pot explicar què són aquests gots que tenim aquí al cap, animals? Els vasos canopis que els egipcis guardaven els seus òrgans quan se morien. I els vasos canopis tenen nombres. És el oro. És el tema de la momificació l'han afrontat d'una manera natural. És a dir, aquí darrere hi ha el tema de la mort. I és un tema que n'hem parlat. I apareix el tema de familiars, o d'amics, o persones que coneixen, o fins i tot de famosos que deien avui s'ha mort, no recordo qui deien, però sempre te recorden algú. Però ells ho viuen d'una manera com normal, és a dir, tenen les emocions i hi ha una barreja, i treballen molt com afrontar la pena o la tristor. Intentem posar-li noms per no simplificar les emocions també. No tot és tristesa, dins de la tristesa hi ha un ventall molt ample d'emocions. I la veritat és que el tema de la mort els ha fascinat molt la part de la momificació arrel d'unes fotografies del llac Natron, on els animals que caien dins del llac queden petrificats. Llavors sí que
se separam i m'agrada molt separar la fantasia de la realitat. És a dir, ells sí que han parlat d'extraterrestres i han parlat de reptilianos i diferents éssers, però m'agrada molt separar i que siguin crítics. Potser pel meu esperit escèptic, però m'agrada que siguin crítics, que no es creïn qualsevol cosa d'entrada, sinó que busquin referències, busquin arguments i després treguin les seves conclusions, però que no es quedin amb la idea primera. Ben Clark, poeta i traductor eivissenc, ha rebut multitud de premis literaris. És un dels poetes més prometedors i més seguits del panorama literari actual. Ben, qui t'ha contagiat aquesta passió per escriure? He de dir que sempre he rebut molt de suport com a jove escriptor, o com a nen escriptor, fins i tot, al meu col·legi Sant Gertrudis i després a l'Institut Eliseu d'Horma Cabic. I jo diria que després, curiosament, va ser un professor de geografia, en Josep Antoni Prats, que em va despertar potser una mirada crítica. Si no es tracta directament de literatura, sí que em va influir molt la forma de veure el món. I el record amb molta estima. I va ser una influència molt, molt positiva passar també per un col·legi que... On hi hagués molta diversitat. Hi havia alumnes de moltes bandes, estaven els eivissencs, els forasters, els mig estrangers, com jo, i realment supos que d'una barreja tan explosiva va sortir algun producte. El món que vivim està ple d'opcions i com un mercat on venim a triar allò que hem de mestrer, allò que volem, la vida també desplega davant nosaltres tot un seguit de possibilitats. Hem d'escollir i hem de descartar, i això no sempre es vol fer. Hem quedat amb la Margalida Navarro, orientadora de l'Institut Berenguer de Noia d'Inca des de fa gairebé una dècada. La Margalida en sap molt sobre camins a seguir i passes a donar. Margalida, som a un mercat, que és un lloc on per definició s'ha d'escollir perquè no ho podem agafar tot. Això dels lots, un moment dels seus estudis, s'hi sembla una mica, no? No poden fer de tot, però hi han de triar una cosa que de vegades no saben què és. Bé, mira, crec que aquesta comparança és molt bona, perquè aquí tenim fruites, tenim hortalisses, tenim verdures, tenim... embotit. A mi el que me passa a la meva feina és que arriba un alumne i veu tot mesclat, no veu cap camí. I jo li dic, mira, començarem per lo més simple, i és, què és el que tens clar que no menjaries? Què és el que tens clar que no faries? Descartar per triar millor. Descartar per triar millor. No menjaria en cap cas hortalisses, no menjaria en cap cas verdures, me quedarien fruites. Molt bé, doncs ara que tenim les fruites, anem a investigar, anem a recercar. I en el final jo els hi dic, una vegada que vosaltres heu fet tot aquest procés de recerca, de quines qualitats tenen cada una d'aquestes fruites, cada una d'aquestes professions, veniu a veure-me una altra vegada i amb 3-4 opcions mirarem quines són les que més vos agraden. És un procés costós, els hi costa molt, tenen molta por a decidir, perquè saben que se poden equivocar. Però jo sempre els dic, tot no pot estar un paner, no? Quan agafem una cosa, en deixem una altra. I si mos equivocam, no passa res. Sempre se pot tornar enrere. Sempre se pot tornar enrere. Quan xerram d'educació, sempre hi ha aquesta paraula que sorgeix, que és la motivació. Sí. Tu sabries definir-la d'una manera molt, molt sintètica i, a més, dir-nos per què en xerram tant, per què és tan important? La motivació, si ho haguéssim de dir d'una forma entenedora, diríem que és allò que mos mou. Allò que mos mou a una fita, allò que mos mou a un objectiu, allò que mos mou a assolir aquelles coses que nosaltres desitgem. Clar, a vegades no tenim clar el que volem i això, clar, ens falta motivació, i altres vegades ho tenim molt clar. Quan ho tenim molt clar és molt fàcil. Un infant no sempre està motivat, un jove no sempre està motivat. Podem parlar que hi ha dos tipus de motivació. Una motivació interna,
una motivació per la qual jo me moc perquè aquelles coses que faig me dona plaer, perquè m'autorealitza, perquè m'agrada. I un extern, ho faig perquè estic pressionat, ho faig perquè els meus pares estiguin contents, ho faig perquè ho he de fer. Clar, lo seu és que els joves, els infants, els joves, arribin a trobar una motivació interna, arribin a moure-se per una cosa perquè ells la desitgen i la volen fer. Has anomenat els pares, no? Aquesta figura. Quin paper ha de tenir en aquests moments de despertar una motivació, d'ajudar a triar, i tot demà com a orientadora, però també com a mare de tres fills? Jo penso que els pares han de parlar, i han de parlar. No s'han de cansar de parlar, ni s'han de cansar de facilitar, d'acompanyar aquest procés. Per què? Perquè, segons els models educatius, diuen que els pares democràtics, que són els que donen molta comunicació, molt d'afecte i normes, són els pares que en principi tenen un estil de criança més adient. Per tant, han de parlar amb els nostres fills. No ens han de cansar. Sembla que durant una etapa són sords. No ens sentim escoltats. Tot allò que deim per ahir que cau un pou i que no ens senten. Però quan creixen, fan allò que han vist, el model que han tingut, i allò que tu has predicat en l'exemple i en la paraula. I és curiós, i dius, no, sí que m'escoltava i sí que me mirava. I per tant, jo vull donar un ànim a tots els pares. Jo estic en ple procés de criança perquè tenc una filla de 20, un de 16 i una de 8, i no me puc desanimar. Els pares han de ser incondicionals, han d'estar sempre allà i han d'acompanyar. Són ells que han de prendre les decisions. Si s'equivoquen, no passa res. Nosaltres estem allà per novament animar-los, novament aixecar-los i que puguin trobar el seu camí. A vegades venen pares a parlar amb jo i diuen el meu fill no està motivat, el meu fill no sap què ha de fer. I quan anem indagant a l'entrevista, resulta que aquell fill està fent allò perquè son pare l'ha induït a fer-lo. I jo els hi demano, i perquè li has dit això, perquè té sortides professionals. Però el món és canviant, el que ara té sortides professionals potser no ho tindrà més tard. No és millor que facin alguna cosa per la qual s'apassionin, no? Perquè hauran de dedicar molt de temps, molt d'esforç. I a mi el que realment m'apassiona és creure'ns la potencialitat de les persones, perquè veig que finalment ells van trobant allò que cerquen. Soc una horta, els joves que pateixen això i els pares que ho veuen. Sí, els pares... Diuen, no sap què ha de fer. Bé, no és greu, no és greu. Mentre sàpiga, quan tu no ho ha de fer. Jo encoratge a tots els pares a que l'etapa de l'adolescència facilitin, acompanyin, ajudin, perquè ells arriben a trobar el seu camí. Pot ser llarg, pot ser sol, tenen 20 anys, però molt d'ànims a tots, perquè és possible, clar que sí. A tu no te passa, Catalina, que quan fas una cosa que t'agrada molt t'arribes a perdre fins i tot la noció dels temps? Sí, tant a la feina com a les lleure. A la feina, quan conto un conte. Jo quan conto un conte, per ahir que m'hi fica de dins, i fins que no en surt, no torna a situar-me allà on era i a l'hora que som, o en el moment que som des dia. I en el meu lleure, quan som dalt de la muntanya. Jo dalt de la muntanya, la immensitat me fa perdre la noció de ser. Sí, a vegades estàs, no sé, amb els amics, no?, conversant, una estona, i els animals han fet les dues, no? I no t'entem. No t'entem, just perquè feim allò, exactament allò que ens agrada. I seguim la nostra recerca d'apassionats per ensenyar i per aprendre. Som a l'Institut Fray Juníper Serra de Palma, on en Miquel Mestre prepara els seus alumnes per fer el vot professional i per gaudir de viure treballant en allò que els agrada. Avui ens toca fer el combat de tècnica, el combat tècnic. Per tant, el que farem serà posar-nos en posició, girant les taules i cadires, cada un dels grups, per estar enfront uns amb els altres. Val? Au, vinga. Ràpid. La dinàmica d'aquesta pràctica és aprendre a cooperar en grup, perquè en els tallers, a les empreses, els individualismes comencen a passar a la història i el que valoren extraordinàriament cada una de les empreses allà on anem a fer les pràctiques és saber escoltar, saber participar, saber compartir amb els companys els problemes que teniu a l'hora de fer-ho,
Recordar-vos, seran preguntes que cada grup fa un grup o un altre i aquest grup contesta i així successivament. ¿Cuál es el proceso de pintado de una pieza nueva sin imprimar? Limpieza y desengrasado con el disolvente específico para plásticos, enmascarado de las zonas precisas que no deben ser pintadas y aplicación de la pintura de acabado para plásticos. És un mòdul de grau mitjà de carrosseria, aquests són els alumnes de segon curs, i en aquest moment el que fèiem és una classe teòrica, no? Una mica d'avaluació participativa, i el que fèiem ara és una pràctica d'aquestes, de compartir pensament, de compartir la manera de fer. ¿En qué colores se usa la tecnología híbrida? En monocapas y barnices. La principal eina per taller de pintura és el cervell. És imprescindible. Quan m'ho anem d'aquí, vos ho repetim moltes vegades, sortim del nostre entorn, en certa manera, privilegiat i protegit per anar molt més a la cèl·lula del món laboral. Les empreses el que de cada vegada mos demanen més és gent que vulgui participar, que vulgui col·laborar, que vulgui consensuar, que vulgui aprendre. Si hem de fer feina per viure, disfrutem de fer feina per disfrutar de viure. Una vegada repassats els conceptes teòrics i l'actitud necessària pel treball, els posam en pràctica en el taller. Simón, ¿cuántos gramos de aparejo tienes que utilizar? 70. 70. Idò, i preparem 270, perquè Nana i Nàlex també en prepararan, necessiten 200. Va, vale. Va. Al, vinga. M'he apuntat a aquest cicle perquè veia fa feina amb mon pare, de l'acadó. Tenia seso, però no tenia cap cicle formatiu, no tenia cap preparació que diguéssim, i vaig decidir pues, que el cotxe m'agradava més i per pintar portes vaig dir m'estim més pintar portes de cotxe, reparar cotxe i tot això. I ara que m'he ficat aquí és un món que m'agrada molt. El Miquel, el professor, és un tio de puta mare que en sap molt, m'ho dona molta canya perquè insistiguem i persistiguem que si m'agrada això és el que hem de fer i aprenem un munt amb aquest professor. Desde pequeña me ha gustado los coches porque mi padre tuvo un taller y creo que tenía que apuntarse más mujeres porque nosotras podemos hacer esto perfectamente, aunque algunas cosas requieran un poco más de fuerza, pero podemos hacerlo. Yo creo que cuando salga de aquí sí que estaré preparada para ponerme a trabajar y me gustaría dedicarme a la pintura más que a la reparación. Yo por eso, esas dones tienen una habilitat que no tenim els homes, i a l'hora de fer el procés d'acabat donen millors acabats que nosaltres. Animar a que la gent s'apunti a explorar les seves habilitats per després definir el que vulguin fer. Lo más difícil es el pintado, cuando es un metalizado más. Yo creo que sí saldré preparado, ¿no? Yo creo que no va a salir como uno que lleva ya mucho tiempo trabajando, pero poco a poco cuando cojas experiencia en una empresa, poco a poco, y seguir formándote siempre. A nosaltres què és el que ens interessa? A nosaltres ens interessa soldar aquest paret. És un tipus, recordes, que vares provar de soldar, vares mirar la referència del plàstic, era un plàstic que no se podia soldar, per tant, no se podia soldar plàstic. Ser grapes també m'ho anava malament. Aquí m'ho anava a quedar fort i aquí m'ho anava a quedar llest amb la banda de fora i a preparar per pintar. Vale? Darrerament, la vocació arriba un poc més tard. Així com fa anys, potser en els 12, en els 13, en els 14, en els 15, en els 16 anys, ja tenies aquella vocació per a ser allò en concret, darrerament la vocació arriba en els 20. Jo crec que la formació professional els darrers anys ha evolucionat moltíssim. Crec que se li dona el reconeixement social que se li ha de donar. Crec que les empreses el reconeixen. Jo me sent realitzat, me sent molt content, me sent a gust. Veure l'evolució dels al·lots és una satisfacció. Però més satisfacció és quan, al cap d'un any o al cap de dos anys, te'n topes qualcun i te diuen que som aquí, que no sé què, i te'n recordes perfectament d'ells. És el nou mas, és extraordinari. Conèixer la naturalesa, el món que ens envolta, és una cosa que ja està a l'educació des de l'antiguitat. Però segurament, avui més que mai, amb el món que vivim com està amenaçat, és indispensable insistir a l'escola, no? Amb aquesta cura que s'ha de tenir. És indispensable i ens ho recomana UNESCO en un informe sobre sostenibilitat
un informe d'educació del segle XXI. I així ho feim un poc a les escoles, intentant treballar aquesta sostenibilitat des de diferents aspectes, entre ells el fet d'educar cap a una alimentació sana, cap a una alimentació equilibrada, cap a que sàpiguen de on surten els productes que mengen. Que no surten del supermercat. Efectivament, que puguin fins i tot tocar-los, sembrar-los, cuidar-los i menjar-los a consciència. Voler menjar sa, no només aquella base teòrica de que menjar sa és molt bo, sinó que els infants ho entenguin i ho duguin a terme. I d'això és el que fan els alumnes del CEIP Norai, que tenen un petit hort i ells mateixos el conreen i després mengen d'allò que han collit. Començam el taller de cuina. Tenim el material necessari, tenim els ingredients, tenim els materials a les taules i, com sabem, ens organitzem en grups cooperatius per fer aquesta feina. Cada grup cooperatiu teniu tot el material més la recepta, que serà la nostra guia per fer la feina. Treballarem a partir de l'estructura cooperativa de lectura compartida. Qualcú l'explica la lectura compartida en què consisteix? Per exemple, jo ara llegisc això. Ho llegisc una frase i després el meu de la dreta ha d'explicar el que jo he dit. I després, si estan d'acord tots els del grup, pues ho feim. I si no estem d'acord, pues entre tots ens ajudem. Exacte. Ho tenim clar. Podem començar a fer la feina. El que farem seran rajoles d'endívies o bledes. I les verdures, les entretes del nostre hort. Quan ja estiguen a punt, pues, perquè no se posessin dolentes, les hem agafades. Aquí hem d'agafar les verdures, les hem de tallar, les hem de pesar i hem de fer la recepta. Aquesta activitat ens serveix per saber cuinar, saber quins aliments són bons, quins són dolents, quins no van bé. I una vegada triats i rentats els aliments, començam a cuinar. Ara estem calculant quan hem de fer només 100 grams de bledes. Així podem aprendre a calcular i a mesurar des de la bàscula. Mig grup, baixa sort i cada setmana pues, fem alguna tarea. Llevam les fulles, tenim la compostadora que ficant els peix de fruita desbaranats per fer compost. També sembram que d'aquí venen les verdures i fem un berenar. Quan siguem més grans pues, ja sabem algunes receptes per fer verdures i hortalisses, a sort per si tenim per poder saber com hem de sembrar, com hem de cuidar la terra. A vegades ens costa treballar més en equip, aquesta recepta ens ajudarà a saber treballar millor. M'agrada anar a escola perquè aprens un munt de coses que te poden servir per quan siguis més gran i també pues, tu també pots ensenyar a la gent i pots aprendre d'un altre company, tant com els companys poden aprendre de tu. Yo soy la madre de Yaisa y he venido a ayudar a nuestros niños a hacer una receta. Vamos ayudando cada mamá en una mesa para que vayan cooperando todos y no tengan ningún problema con la receta. Es muy bonito que estemos todos aquí juntos. Aparte que a los padres nos dejan implicarnos mucho y eso me gusta. Si tienen algún problema y duda, ellos se la exponen y lo dicen sin ningún... Aparte que aquí siempre trabajan así, en grupo, y yo creo que eso a ellos les ayuda mucho a abrirse. Y yo creo que un niño con motivación, para mí lo es todo. Porque si un niño está motivado y está feliz y lo hace con ganas, aprende más. Ara, els grups que hem acabat, com sempre, que fem una activitat en grups cooperatius, mos avaluam com mos ha anat la feina en grup. Hem duit els gestos de cuina necessaris per poder fer la recepta de vegades.
Hem intentat treballar de forma neta i ordenada, quasi sempre estem fent rúbrica de valoració i sirveu per veure on tenim que millorar les coses que hem fet malament. Això m'ha agradat el resultat final, perquè finalment, per primera vegada, en el final no hem discutit tant. A mí me ha encantado, es la primera vez que los pruebo así y están ricos, están muy bien y veo que los niños han participado y lo han pasado muy bien. La educación es el cole y es casa. Al dejarnos entrar, nosotros sabemos lo que, cómo estudian y nos implicamos en ello. Les raholes ja estan a punt. Després de la feina ben feta, toca la recompensa. Som al Col·legi Gabriel Vallseca, del barri Son Gotleu de Palma, i hem vingut a conèixer una cooperativa amb uns integrants ben joves i ben motivats. Helena, som a les instal·lacions de la cooperativa Cuida't Mimat. Sí, què és aquesta cooperativa i com funciona? Això durant el primer trimestre de curs, els alumnes de quart, vàrem fer una sortida escolar, vale, de dins el que era seu eix de continguts, que treballaven les plantes, i vàrem conèixer les plantes medicinals, entre elles el romaní, la camomila i les seves propietats. No? I bueno, paral·lelament, els alumnes de sisè, que jo som una de les tutores, vàrem estudiar el cos humà, les seves malalties, i investigant vàrem veure que també hi havia pues, plantes i que hi havia remeis naturals per curar. I ens vam trobar amb un punt comú, vale? I vàrem decidir fer un projecte intercicle i de quina és la idea d'aquesta cooperativa. No, perquè no, m'ho mostres una mica i m'ho vas explicant. Sí, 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 clar que sí. Aquí el que feim és, evidentment, una cooperativa davant d'un producte, no? I d'aquí tenim els productes que fabricam. Uns són olis, vale, olis de les plantes que varen conèixer els nens, de romaní, de canyella i de camomila. També fabriquen galletes i també fabriquen gelatines i gem mallorquina. Maria José, tu t'ocupes de coordinar una mica la producció, no? Sí, nosaltres som al departament de fabricació i setmanalment fem aquest taller on tenim la fabricació dels olis i les galletes i a diari tenim un servei de te i també oferim la gent mallorquina, la gelatina i els productes se van venent diàriament. I en el procés de fabricació de galletes hi ha molta pèrdua de material perquè els operaris van... No, arribes a els operaris no toquen res perquè com que saben que és per un benefici seu al final de curs, no toquen res, petitons. Això que ens sumen i els fan ells i pasten. I a més són galletes que estan fetes, que no tenen manteca perquè ni musulmans també els puguin menjar. Són totalment naturals, estan fetes en iogurt. I aquests olis, vosaltres que fabriqueu els olis, Rita, això és per cuinar, per amanir un... No, per trempar una salada? Això és per els ossos i per les articulacions. I és de camomila? La de camomila és per quan te duele la barriga. Te haces una friega i se... Per fer créixer els cabells en peix, no en teniu? No, no en fareu. Ens atrevim en tot. Nosaltres agafant les demandes i... Faig feina sota comandes. Anem a veure un altre departament. Aquest departament és de publicitat, perquè evidentment una cooperativa està de publicitat per vendre el producte. Aquí feis logos, lemes, campanyes... Vos explico una mica. La idea de treballar aquesta idea de publicitat és que vagin amb molta de publicitat des de diferents aspectes. Un d'ells que siguin capaços de realitzar una crítica cap a el que tenen davant d'ells. Van pel carrer, a Son Gotleu està ple de botigotes, han de veure la relació que hi ha entre el logo, el producte que se ven i ser capaços d'identificar si, si sota aquest logo realment hi ha una relació amb el producte. I ara ells el que fan és ser creatius. El fet d'estar en una escola amb tantíssimes cultures diferents mos deixa que cadascú d'ells aporti una visió diferent del món de la publicitat. N'hi ha que estan escrits en turc, en anglès, en àrab, en totes les llengües que tenim a la nostra escola, ja que és una riquesa. Mem, aquí qui sap escriure turc d'aquí?
Tu saps escriure turc? Sí. Què noms? Hatice. Venc de Turquia, sí. Ara estic fent com a logotips de les coses que nos posen aquí i no tenen que ser sempre la que vem per carrer, sinó que tenen que usar la imaginació. I un bon logotip, tu saps en què consisteix? En que les persones veien el que estem fent i que vinguin a comprar. Això és un logotip. Moltes gràcies. Tot això que fabricau, no oblidem que és per vendre. Eh? Que aquí és un dels departaments claus de sí, aquí és el departament financer que dus comptes, sí. Bueno, ara mateix estan fent dues coses, vale? I si vols poden passar aquesta paraula a Victòria, vale? I te pot explicar el que està fent aquest primer grup d'aquí. Bueno, hicimos una encuesta para saber lo que tomaban los profesores, ¿no? Porque antes de vender una cosa tienes que saber lo que quieren. Entonces, ahora mismo estamos pasando lo que nos han dicho que beben a un diagrama de barras. Quines són les que més agraden als mestres d'aquesta escola? Frutes del bosc. Ah. Va, o sigui, heu de fabricar moltes frutes del bosc. Han de saber que és el que més han de comprar. El que estan fent ara, vale, que teníem un poc endarrerit, era el tema de les factures. Si vols explicar, Karim, què és el que esteu fent? Aquí estem poniendo aquí la factura per veure quant hem gastat en la cooperativa Cuidar mi mal. I heu gastat molt? Sí. Sí? Això vol dir que heu de vendre molt, no? Perquè si no, què passa? Que no tenemos dinero para el viaje de fin de curso. Ah, no. Ben alerta. Bueno, com veus, Emili, que ja tenim el producte acabat, els olis, les guilletes, i s'està fent l'etiquetatge, posant-lo ben guapo perquè la gent el vulgui comprar. Queda molt present. I na Cati, que s'ha quedat aquest apartament. Que les etiquetes corresponguin al contingut de la redacció dels prospectes. Sí, nosaltres ara hem fet l'etiquetatge dels olis, hem posat també una etiqueta en els ingredients de les galletes que venem, perquè sàpiguen de què estan fetes, i nosaltres fem la part més creativa, més de deixar guapo el producte. És a dir, que a través d'aquesta activitat heu estudiat matemàtiques, ciències naturals, arts plàstiques... En fi, Sí, tocam una miqueta totes les competències que s'han de treballar. De fet, la idea és que els nens treballin, el contingut que han de treballar, el que ho facin d'una manera lúdica, atractiva, a partir dels seus interessos, i sobretot el que intentem és que sigui molt proper pues el que ells se trobaran el dia de demà al carrer, això és el més important. Sí, i la feina amb equip, aquestes competències feina que dèiem, feina cooperativa i amb equip. Sí, I tot això sense oblidar que és per un objectiu, com part de l'aprenentatge en diverses matèries, anar de viatge, no? Sí, bueno, això, pues mira, aprofitant que fèiem un producte que se podia vendre, pues trobarem un d'obvés i se podrà fer, pues, una petita sortida i, a més, pues, intercicle, que també serà la primera vegada que ho farem i els nens estan emocionats. I jo no sé si seré el primer client, però ja m'enduré un parell de bosses de galletes i un oli per mal d'esquena. Molt bé. Perfecte. Els nens estaran ben contents. Júlia Ribas, pintora eivissenca que arrelava al cor de l'illa, que va començar ben jove la seva activitat creadora. Júlia, quins professors t'han influenciat més? Professors que més em van influenciar, de tots els que he tingut, ha estat sempre els que s'han dedicat més a l'artístic, els més bohemis, els que també, a més, doncs, passaven més rato amb tu, t'explicaven no només la lliçó, sinó com vivien, per on estaven, normalment era gent que venia de fora. I bueno, jo això sempre em va llamar més, em va cridar més l'atenció. I d'alguna manera era com dir, pues jo vull viure així. Jo sempre he tret suc de tots els que em mostraven que la vida era més alegre. Segurament un dels reptes més interessants que té avui el sistema educatiu és com introduir tots aquests nous sistemes tecnològics a l'educació. De fet, jocs didàctics per a tabletes i per telèfon mòbil ja n'hi ha en el mercat. És un fet complicat, requereix molta formació per part del professorat, econòmicament és una inversió, però s'ha d'entrar la tecnologia dins les aules, dins les possibilitats de tothom,
i intentar que els infants facin, que creïn, fins i tot que poguessin fer aplicacions ells mateixos per tabletes o pels mòbils. Que no quedi associada únicament en allò que dèiem, el lleure, els temps de distracció. Sí, sinó que puguin aprendre amb un joc, amb una aplicació, seria arribar un poc anar en consonància amb l'actualitat i amb el moment que vivim. Mira, això és el que estan fent, per exemple, en els salesians de Ciutadella, que els propis alumnes creen un joc de preguntes i respostes i una vegada ho tinguin acabat, a través de les tabletes podran competir entre ells. Les noves tecnologies, ben utilitzades, serveixen per potenciar l'interès de l'alumnat. Això és el que fa en Abdó Florencio, a la seva aula de sisè de primària, fomentar la passió pel coneixement a través de les tauletes. Anem a fer l'exercici aquest que us he dit de naturals. Us record, llegiu molt bé les preguntes i llegiu molt bé les respostes. Hi ha qualcuna que és una sola paraula, però hi ha altres que són les frases senceres. Vale? Vinga, començam. Vinga, els animals són... Què són els animals? Quin tipus de cèl·lules són els animals? Unicel·lulars, eucariotes i heterotrofs, unicel·lulars, procariotes i heterotrofs, pluricel·lulars, procariotes i eutrofs o pluricel·lulars, eucariotes i heterotrofs. Vinga, va! Bona aquesta! La Viola ara va la primera, que va encara... Però en Joan l'acompanya molt, sempre, molt justet. Sempre, sempre. Quins regnes d'éssers vius tenen organismes només pluricel·lulars? Els fongs i els protocists, les moneres i les plantes, els animals i les plantes o els animals i les moneres? Aquesta és molt fàcil. Els animals i les plantes, molt bé. Ara estem a la classe de Ciències Naturals, estem fent el que tradicionalment s'entendria com un examen dels éssers vius, que és el tema que hem acabat, i això és un exercici més que nosaltres tenim en compte a l'hora d'avaluar. Vale? És una manera de també motivar els al·lots, perquè els agrada més a l'hora de fer un concurs, no? Aviam qui va primer, qui va segon, ets a motivar molt més a l'hora d'estudiar i de respondre les preguntes, que no pas el típic examen de paper i boli i de tota la vida. No? Una estrella de mà, a quin regne pertany? Protocista, animal, moneres o plantes? Aquesta és molt senzilla. És un animal, és un animal, molt bé. La majoria ho ha fet molt bé. Sempre m'agrada estar al dia en les noves tecnologies i quan fa un parell d'anys el titular ens va proposar ficar tablets, ens va proposar també que cerquéssim informació sobre això i jo aquesta aplicació la vaig conèixer i em va semblar que era prou engrescadora perquè aquests al·lots xalassin, no? Ells mateixos se solen preparar les seues preguntes del llibre de lectura per grups. I després jo puc recollir les notes, que també al final no és un joc simplement, sinó que és una eina que jo tinc per poder avaluar. A quin regne corresponen els éssers vius que veus a la imatge? Veurem una imatge? Són plantes, són fongs, són moneres o són protocists? Són fongs, sí senyor, molt bé. Joan, en quart encara. Molt bé, Irene, que has aparegut per aquí, eh? Per aprendre està lligat a les emocions. Si tu no t'emociona, si no t'apassiona, si no t'ho passes bé fent una cosa, no xalen, no disfruten, no aprens. Si els al·lots estan engrescats, si ells mateixos són els que se senten seu aquest tipus d'exàmens, de proves, d'exercicis, digue-li com vulguis, aprenen molt més. I l'objectiu al final de l'educació és que els al·lots aprenguin. Ja estic encantada perquè emprar més les tecnologies i en els fiatges tablets és el que més li agrada. Vam començar l'any passat fent aquest tipus d'exàmens i jo crec que a tots ens motiva més perquè un concurs a un fiat li encanten. Implica menys pressió i tots podem xerrar mentre també. No és que tothom ha d'estar callat i tothom pot participar. Jo crec que ens motiva més. A jo m'agrada molt perquè és com si juguéssim. No és com estar concentrat a l'examen aquí per allà com a Dina Viola. És un joc, no és un control, diguéssim. El tema de l'avaluació, jo, des que vam començar a provar això l'any passat, he anat canviant molt el tipus de valoració d'exàmens. Al principi has d'estar tot el dia aturant, perquè
i venga, no? Però després, quan ja s'acostumen i agafen aquesta dinàmica, i els al·lots, jo trobo que disfruten més i aprenen més. I no hagi estat tan greu guanyar o perdre, sinó haver-s'ho passat bé. L'educació dels infants no es redueix a l'escola. De fet, el temps escolar d'un infant només és part del temps educatiu, però no tot. No eduquem de 9 a 2 o de 9 a 5. El temps educatiu dura tot el dia i l'educació va més enllà de l'escola. Hem de tenir cura perquè aquells hora baixes mirant la televisió o jugant en maquinetes sense cap guia ni res, poden repercutir en l'educació dels infants. El lleure és important i hem de ser coherents amb allò que feim a dins l'escola i amb allò que se fa de fora. Clubs esportius, club d'esplai, famílies, perquè els nens són a casa i a casa també se'ls educa. Tot això ha d'anar cap allà mateix, ha d'estar junt, ha de tenir un mateix objectiu. I de vegem, per exemple, com ho fan en el Club Jovent de Sindioteria, el Club d'Esplai de Sindioteria. Som el Club d'Esplai Jovent, tenim 36 anys de vida i som un dels esplais més antics que tenim aquí a Mallorca. Funcionem una sèrie de projectes educatius en base a l'edat dels nens. Avui tenim diverses activitats, una per grup, al voltant de 580 participants entre 6 i 16 anys, i això representa aproximadament unes 400 famílies. Avui farem una excursió amb bicicleta. Aquí està un dels meus millors amics. I ven des de fa 3-4 anys. M'agrada pues, anar d'excursió i jugar i tocar la guitarra amb tots. S'aprèn a compartir, a fer amistat, anem a fer activitat també a altres grups. Avui el que farem és anar fins a la castell de Baiba amb bicicleta i el monitor anant davant i darrere per controlar el grup i intentarem disfrutar un poc en bicicleta d'una manera diferent, ja que sempre les solen fer caminant. Això aporta moltíssimes coses. És una manera diferent de viure i te dona felicitat interior. Tant als nens tu li dones a ells i ells te la donen a tu i és un poc mutu. Estic jugant a pilota asseguda, que jo es tracta d'anar donant a la pilota si com a tu, a la gent, i s'han de seure. I quan la pilota està per en terra, es mor, l'han d'agafar i passar-se-la. I així fan un poc de feina amb equip. Totes les activitats tenen un fi pedagògic i tot el que fem té algo que veure i té una finalitat amb el que volem aconseguir, uns objectius per any. Jo vaig començar amb 6 anys i des de 6 fins als 17 i després vaig voler ser monitora perquè crec que aprens unes coses que a l'escola no pots aprendre. Ja sigui feina amb equip, estar amb gent que té més dificultats, i és una cosa que sempre m'ha agradat i ho faig voluntàriament i és una passió que tinc per estudiar. Nosaltres som el grup juvenil de primer any, que som el grup de la Revolució, i estem fent darrers assaig d'un musical de rock que s'anomena Jesús Cristo Superstar, i que bé, estem intentant perfilar ja els darrers detalls. Fer esplai és un conjunt d'activitats, com fer acampada, fer teatre, excursions, fer amics. Jo crec que el món de l'esplai és bastant complet. Jo vaig començar en els 6 anys i fins ara com a monitor, d'un 9 anys de monitor. La base del monitor és el compromís. El compromís i el voler fer les coses amb el cor. Saps que ets voluntari, saps que no reps res a canvi, però reps algo que és molt més important que tot, és que és això, les respostes dels lots, els joves que te donen i els amics que treus també d'aquí de dins. S'origen de l'esplai, com moltes vegades passa, és a través d'un conflicte. I en el barri de Sindoteria fa 30 i pico d'anys va haver un conflicte, amb temes de drogues i temes de conflictes de bandes. La parròquia d'aquí va canviar un poc d'història fundant entre ells l'esplai amb l'objectiu que els joves tinguessin un lloc per relacionar-se i construir la seva vida. Vaig a visitar en Joan Pons a casa seva, al port de Ciutadella. En Joan Pons està considerat com un dels més grans barítons dramàtics del nostre temps. Figura habitual i molt estimada a l'Escala de Milán, també és un dels pocs intèrprets que ha cantat 25 temporades seguides a la Metropolitan Opera de Nova York. La seva passió pel bel canto li ve de jove.
I ara que s'ha retirat dels escenaris, acaba de descobrir la seva passió per ensenyar tot el que sap. Segurament l'òpera com a gènere artístic és el gènere de les grans passions, no? Les passions més desfermades. Avui ens interessa xerrar de les passions dels que interpreten, no de les passions que veiem créixer i morir sovint a l'escenari, sinó de les passions que té això l'intèrpret. Com comença aquesta relació apassionada d'en Joan Pons? Jo crec que és una dosi que és necessària sempre posar dintre el còctel de tot, no? Perquè si no hi ha passió, si no hi ha ganes, si no hi ha entusiasme en fer una cosa, sempre surt a mitges. Perquè sobretot amb el cant hi ha que transmetre, i per transmetre tens que... Jo sempre dic el mateix, tens que sentir, si no, és mal de fer arribar. És un cúmul de diverses coses, d'un còctel, diria, de i la passió és, no delego, necessària, no pot faltar. La passió té qualque cosa d'irracional, no? D'una cosa que no, es cap no governa quan té una passió, i per fer una interpretació com sa que... Bueno, jo crec que sí, que... jo crec que la passió de vegades és verdaders aficionats o apassionats. Sí, perquè ja van més enllà del que és la passió, jo em penso, una mica s'exalten. El comparo una mica com els afalconats de futbol. Fan enormes coles amb fred, amb l'intemperi. I crec que ho és això, aquesta passió, aquesta és comparar un amb l'altre, un tenor legendari amb l'actual, i que sempre les comparacions diuen que són odioses, però crec que són necessàries. I en el cas de l'intèrpret, per molta passió que hi posi, sempre hi ha d'haver aquest mínim govern de la raó, de posar un poc d'ordre. Sí, això, si no arriba a posar l'intèrpret, suposo que per això un bon director d'escena, un bon director musical, també pot ajudar. És essencial que hi hagi un bon director. Jo sempre m'he agradat aquests directors que t'aturen i te mostren i te donen un consell. I per això, i ho he fet moltes vegades, i no m'agrada aquella frase de no m'ha dit res que l'he fet 300 vegades. Sempre jo crec que es pot millorar. I aquí és quan intervé la passió i les ganes de fer-ho bé i estar obert a tots els consells que són aquells. Jo prefereix un mestre que m'aturi molt que no que digui, ai, que bé que ho fas. No, ja m'agrada aquell que és... Cada dia, prendré una mica. Això justament m'agradaria conversar un moment dels papers que han tingut els mestres en aquesta... carrera, no? Aquesta carrera apassionada pel cant, i no només pel cant, perquè per la vida hi ha coses que s'aprenen per cantar que serveixen per viure, i també coses que s'aprenen a la vida que ajuden a l'art, no? El paper que han tingut mestres... Jo, molt important, jo sempre ho he dit, jo em sent afortunat i sempre he dit que estic superagraït a tots els mestres aquests que m'han ajudat, i tinc la sort que sí, que he topat en molt de mestres, de la vecchia escola, que diuen, que sí, que passava hores i hores, passaria, i encara ara passaria, xerrant amb ells sobre diferents òperes, aquí el problema d'aquella òpera aquí, l'altra aquí, perquè aquell quan va fer aquella frase. Un mestre que t'ho ensenya malament, tal no arribes a tenir aquesta passió, però si trobes un mestre que també s'apassiona, i s'apassiona en tu, i veu que tu respons, i... Jo m'ho passo ara, aquí donen classes de cant també, o sigui, quan veig alumnes que capten, jo passaria hores i hores, o sigui, no me cansa, i disfrut. I si antes ens diuen la meva carrera no empraves aquesta paraula de passió, ara l'he emprada moltes vegades, ho dic així, en la família, en la dona, amb els fills, dic, mai m'hauria pensat que m'apassionés tant, ara, en aquest moment, poder mostrar-lo com van ensenyar. Jo no dic res més, ensenyar el que jo me van ensenyar i transmetre tots els consells que me van donar jo, que crec que és un deure que tinc, inclús. Parlant de la passió com aquest element tan necessari, no?, per mantenir... Què passa quan la passió defalleix? Que això és una cosa també molt natural i molt humana. Hi ha moments en la vida de totes les persones i un artista no pot estar al marge d'aquesta... Jo crec que deu ser trist, deu ser, perquè jo de moment no ho he experimentat. Ella em diu, te vaig volar i encara podries cantar. Sí, estic cantant encara, sempre faig col·laboracions en concerts benèfics, una o dues àries, uns recitals tots sols, no perquè es feixut, i ja que coneixes les seves limitacions. Però jo crec que deu ser trist no poder fer el que li agrada.
visitar mare la catedral de Palma, on dues vegades a l'any es produeix el fenomen del buit de la Seu. Alumnes de tots indrets s'acosten cada any per entendre què fet a partir de la ciència i gaudir d'un espectacle lumínic extraordinari. En el món no hi ha lloc per fer matemàtiques lletges des d'un punt de vista estètic. És a dir, de vegades massa sovint separam el que seria el món de l'art i el món de la ciència. Quan en realitat la història molt demostra que són en realitat camins per arribar a una mateixa banda que en els fons és el coneixement. No? D'ençà del llançament popular o més gran escala d'aquest efecte, la gent ha anat creixent i és imparable, com veiem avui. Llavors, moltes escoles aprofiten aquest dia per venir a la Seu i fer una visita des de molt de caires, perquè la Seu realment és un compendi de coneixement i un compendi històric sobre arquitectura, sobre física, sobre matemàtica, sobre art especialment, sobre litúrgia. Nosaltres des de l'Institut de Sineu ja fa 9 anys que venim i venim sempre a fer el gòtic amb els alumnes d'Història de l'Art quan hi ha l'alineació. A nosaltres ens agrada venir un dia com avui perquè no únicament és una sortida, sinó que és una sortida lligada amb una emoció. Ara aquí tothom està a l'espera, si s'alinea, avui fa sol, tenim sort, hi ha hagut altres anys que no n'hem tingut. I això amb ells els hi dona més record, els hi deixa més pòsit en el que és el seu aprenentatge i pensant que això, sempre que es pugui lligar tot el que és l'aprenentatge vivencial, que en aquest cas una sortida sempre ho és, en altres mos agrada més. I a més, aprenem per avorrir-nos, perquè si no està a classe que mos expliqui el que passa aquest dia, pues mos avorrim més. Que si venim aquí ho veiem i aprenem més. Veiem coses que potser en el seu poble no veu, la seva ciutat, i no sé, ens ha passat molt bé. La Seu té encara tot un món per descobrir i aquestes ganes de conèixer les coses i d'entrar-hi a través d'aspectes estèticament bells fa que això sigui una trobada fantàstica. Des de l'inici de la Societat per a les Matemàtiques, els nostres objectius són els d'intentar que les matemàtiques se puguin observar, se puguin gaudir de tot l'entorn i puguem explicar qüestions que ens passen en el nostre dia a dia a través d'aquests coneixements, d'aquests continguts que moltes vegades semblen com un poc allunyats. Llavors, una de les idees va ser per què no anem a edificis o anem a llocs emblemàtics en els que puguem explicar qüestions des del punt de vista matemàtic. I un d'ells havia de ser principal, havia de ser venir aquí a la Seu i veure què hi trobàvem aquí de matemàtiques. Nosaltres som dels col·legis de Sant Francesc i hem vengut amb un grup de primer d'ESO, tercer i quart, per veure aquest fenomen que ara s'ha posat de moda del buit i aprofitar de les aules doncs, per explicar bé a matemàtiques quan de triangles té rosetó gros, a biologia l'efecte òptic de la llum, els de dibuix fan de rosetona en dibuix i a més és una sortida, ja que tenim en el casc antic, som del Col·legi de Sant Francesc, doncs aprofitem aquest dia per disfrutar d'aquest espectacle de la Seu que tenim tan en moda. Llorenç Huguet, doctor en informàtica i llicenciat en matemàtiques, ha impartit diverses assignatures a la titulació d'informàtica. És l'actual rector de la UIB. Llorenç, qui te va engrescar com a estudiant? Vaig néixer a un poble de Menorca, Ferreries. Acabava d'arribar un mestre molt jove, i dic mestre perquè jo crec que és el nom que mereix, que a més venia amb molta vocació i amb moltes ganes de fer coses. Va saber una mica captar els estudiants que tenien una certa disponibilitat i capacitat per estudiar. Ell mateix se'm va encarregar de xerrar amb un pare i ma mare per dir-los pens que el teu fill té possibilitats de poder estudiar, m'agradaria que pogués estudiar. Els meus pares es van quedar una miqueta bocabadats perquè no hi havia tradició en la seva família, però ell mateix se'm va encarregar de trobar una petita beca per transport, perquè nosaltres anàvem de Ferreries d'ella amb un autobús. No? Per jo, la persona que més m'ha impactat i que més ha influït ha estat don Manuel Aragón Soler, que recordaré sempre el seu nom, i que ha fet una labor importantíssima, ja no només a Ferreries, sinó en aquells pobles de Menorca que al llarg de la seva vida ha anat passant. Avui hem vist com la passió és el motor de l'ensenyament, el motor de l'aprenentatge,
i professors, mestres, justament, el que han de ser capaços de fer és engrescar els alumnes, transmetre aquesta passió. Exacte, engrescar, posar passió, una passió que se transforma en energia, que necessita un esforç de molta gent, necessita anar tira a tira per aconseguir un canvi en l'educació de les nostres illes. Justament aquesta energia i aquests canvis en l'educació de les nostres illes és el que vos mostrarem aquí cada setmana en companyia de Catalina, engrescats.